programa d'avui de Fem Energia parlarem amb Filats Gonfaus, que ens explicaran com es viu de la colònia Cal Riera al món del teixit. Entrevistarem a Antoni Garrell, enginyer industrial i director de la Fundació de l'Escola Superior de Disseny. El futur a les empreses és de les màquines o de les persones. Anirem a Sabadell, on el Josep i la Sònia ens explicaran com estalvien energia a casa seva gràcies a Factor Energia. I Xavier Ferriols, president del Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya, ens explicarà quin és el futur d'aquest clúster. Comencem. Necessitem un nou programa parlant d'eficiència energètica, just quan el passat dia 5 de març es va celebrar el Dia Mundial de l'Eficiència Energètica. L'eficiència energètica és molt important per tot allò que escoltem de preservar el nostre medi ambient, la qualitat de l'aire de les ciutats que vivim, i tot això ho podem fer reduint el nostre consum de l'energia, però solament no això, com va explicar en l'últim programa la directora general de l'ICAE, l'Institut Català d'Energia, l'Asunta Ferran, gestionant l'energia d'una altra manera. Com ho farem? Pues, en primer lloc, hem anat a visitar, a conèixer, a una família de Sabadell, el Josep i la Sònia, que ens explicaran en el seu dia a dia com gestionen la seva energia, com redueixen el seu consum energètic. Som a Sabadell, a prop de la Gran Via. En Josep i la Sònia ens expliquen la seva experiència canviant de companyia elèctrica i els beneficis que han aconseguit en eficiència energètica i a la butxaca des de que van decidir prendre aquesta opció. Doncs veient un programa de Fem Energia del Canal Taronja vaig veure que era molt fàcil canviar de companyia elèctrica i vaig entrar a la web de Factor Energia i des d'allà, res, en tres minuts, doncs vaig poder fer el canvi. Uh, era molt important per nosaltres doncs, que l'energia que consumim a casa fos energia verda i bueno, eh, un cop ja doncs, ens vam donar d'alta a Factor Energia, doncs ens en van enviar doncs, el certificat conforme l'energia que consumim més verda i també jo des del de mòbil cada dia doncs, puc eh, consultar doncs, el preu de l'energia de, del dia, de quins preus eh, està. També em puc descarregar des de la web doncs, el consum que tenim nosaltres aquí a casa i veure doncs, la, quin consum tenim a hora punta i el consum que, que tenim amb altres hores del dia. Nosaltres, un cop canviat de comercialitzadora, eh, el qual ja portava, ens reportava un estalvi important en el cost de l'energia, vam decidir d'agafar de, una tarifa amb discriminació horària, en la qual tenim dos tarifes diferents, tant de matí com de, com de tarda, i vam decidir de reduir la, la potència contractada aproximadament un 20%. Ens vam adonar que no, no, no paga la pena tindre una, una potència contractada per tindre tots els, tots els elements en marxa de casa quan realment tampoc ho estem utilitzant. La realitat és que portem ja dos o tres mesos amb aquest tipus de tarifa i vam baixat un 20% no hem tingut cap problema ni cap tall d'energia. Entre altres mesures per obtenir el màxim rendiment d'estalvi energètic, van decidir canviar les lluminàries de la casa per bombetes LED, que ja s'han equiparat o fins i tot alguns models han baixat fins i tot de preu en comparació amb les bombetes tradicionals. A casa tenim doble vidre i amb càmera al mig. Això va molt bé perquè ens ajuda a ens aïlla acústicament i ens ajuda a estalviar en calefacció. I ara seguidament el Josep us ensenyarà el tema de la calefacció. Tal com us explica la Sònia, Eh, amb el tema de la calefacció, nosaltres disposem d'una caldera d'alta eficiència que vam comprar a Ferrada diament poc, a través de la qual o des del teclat que tenim eh, situat en el menjador o bé des de l'aplicació mòbil podem regular la temperatura de la casa i la temperatura de la, de la calefacció. I ara ens anem a la cuina que us ensenyaré l'aparell. Doncs aquí tenim la caldera de condensació que vam adquirir fa poc, tal com us he dit abans, que des d'aquí nosaltres podem regular, de mateixa manera ho fèiem de l'aplicació del termostat, la temperatura tant de la calefacció com de l'aigua calenta. Abans d'acomiadar-se, la Sònia i el Josep, que viuen amb els seus dos fills en aquest acollidor habitatge, ens han regalat alguns petits trucs domèstics per arrodonir l'estalvi energètic. No costa res i a la llarga dona resultats. Per exemple, fer les rentades amb aigua freda, descongelar els productes a la nevera o escalfar bona part de l'aigua per cuinar al microones. Doncs bé, tal com heu vist, amb, amb petits gestos eh, del dia a dia, adaptar els electrodomèstics i el tipus de contractació que tenim amb factor energia, venim a estalviar uns 200 euros a l'any aproximadament, i tant que estalviem. Després d'aquest reportatge parlarem amb el senyor Antoni Garrey. El senyor Antoni Garrey és enginyer industrial, president de la Fundació de l'Escola Superior de Disseny i Humanitats, que me l'acaba de recalcar ara mateix i el senyor Antonio és un gran expert en digitalització, indústria, jo que estic indústria 4.0 i sobretot de transferència tecnològica, crec que també a les indústries. Senyor Antoni Garrell, benvingut al Fem Energia. Moltíssimes gràcies i bona nit. Molt bé, doncs senyor Antoni Garrell, primera pregunta que li voldria fer, que vostè semblarà molt òbvia, tothom parla d'intel·ligència artificial. Uh -huh. tots els congressos inducen i, i a la gent, als nostres espectadors, quan es parla d'intel·ligència artificial, despeu com una cosa, i la meva intel·ligència, què serà d'ella? Seré substituït per màquines, què passarà? Tot pot ser, eh? tot pot ser. De totes maneres, <coughs> la intel·ligència artificial és quelcom que forma part de les nostres vides des de fa temps. Eh? I que d'una forma molt silent, de cada cop s'està introduint més dintre de la nostra quotidi quotidianitat. Em refereixo no solament, per tant, a el que són els processos productius, sinó també a el que són les nostres relacions, les nostres formes d'informar-nos, les nostres formes de prendre decisions. La intel·ligència artificial, per tant, està present. Una altra cosa és quin tipus d'intel·ligència artificial i per què l'utilitzem. Aquest és un, un aspecte diferent. Ara, primera cosa que hem de tenir tots clars, la intel·ligència artificial no és futur, la intel·ligència artificial és el present. Millor tenir-ho, eh? millor tenir-ho present. I una segona consideració. Ara sí, si em quedo amb les organitzacions, aquelles organitzacions que no incorporen, que no incorporin amb els seus processos productius, amb les seves analítiques de perspectives de futur, amb les seves preses de decisions, no incorporin eines basades en intel·ligència artificial, estan perdent oportunitats, estan perdent competitivitat respecte a les altres empreses que ho estan fent. Perquè la intel·ligència artificial i perdoni que això és simplement incorporar robots, incorporar eh, digitalització, o és alguna, no. alguna cosa... Es, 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 es és, molt eh, més. és molt més. Parlem d'una nova indústria, la 4.0, un nom molt maco, però al final tothom diu, bueno, jo en quin estava? En la 2.0, en la 1.0, en la 3.0 deixi'm tirar una miqueta enrere parlem d'intel·ligència artificial parlem d'indústria 4.0 però per poder parlar d'aquests aspectes la primera cosa que hem de tenir clar és que les organitzacions han d'haver fet un pas previ que és digitalitzar la seva empresa aquest és un aspecte fonamental si no tenim les dades digitalitzades no podem fer un pas més que és convertir les dades en informació. Primer punt, les empreses que vulguin assumir els reptes propis de la indústria 4.0 i de la societat 4.0, cal que s'hagin digitalitzat. Afortunadament, el 99,9% de les empreses s'ha digitalitzat. Què vol dir això? Que han anat incorporant sistemes que els ajuden a fer la feina sota l'excusa de l'increment de la productivitat, han incorporat eines. Un exemple molt senzillet. Algun dia, un dia fa anys, vam decidir treure les màquines d'escriure i substituir-les per ordinadors. En aquell moment, la informació la digitalitzàvem. Alguns treballaven amb el que en deien els disquets, que es posaven i es treien els discos. Això, els nens van anar augmentant la seva capacitat del massamatge i avui en dia no borrem res, cosa que abans ho fèiem. I el que no borràvem ho traiem fora, el que es diu offline, fora de línia. Avui en dia tot està en línia. Per tant, algo tan senzill com és sostenir la màquina d'escriure per fer cartes, per fer factures. Després vam, vam incorporar aplicacions, en deien softwares, per portar la comptabilitat després per relacionar-nos amb tercers. A poc a poc vam anar substituint Ein, perdó, vam substituint treballs que ho feien bàsicament amb documents, amb papers, els vam anar substituint per eines tecnològiques, computacionals, per tant informàtica, que el que permetien és convertir els papers en dades que estaven dels ordinadors. Una mica després, les pròpies empreses s'han compte que gestionar amb la comptabilitat és gestionar en base a mirar una foto. Perquè una comptabilitat no és remès... Una, una foto? Una comptabilitat no és remès que una foto puntual de l'empresa en un determinat moment. No és remés. Un balanç el que ens diu és com està l'empresa en un instant. Una compta resultats el que ens diu és què he fet, què hem evolucionat des d'un punt inicial, normalment principi d'any, altres a l'1 de juliol... Fins aquell moment uh -huh. o com ha anat un període de temps. No en torna més, és una foto. No ens explica el per què passen les coses. No ens explica què passaria si fes això. I automàticament, les empreses, que realment el que volen és gestionar la seva activitat, incorporaven el que es deien es deien management Information Systems, els MIS, que són els sistemes de suport a la gestió. Les dades venien de la comptabilitat, però ja venien d'altres fons. Eh? Una miqueta després, algunes empreses van entendre que no era suficient informació de gestió, sinó que feia falta informació per a la presa de decisió. Tot aquest procés silent és el que se'n diu digitalització. Després d'això hi ha un pas més, que és aquestes dades, les dades de la factura, les dades, de, per tant, de les compres dels clients, les nostres relacions amb els proveïdors, eh, l'anàlisi, perdó, l'anàlisi, les dades relatives als productes que nosaltres venem. Si aquestes dades les comencem a relacionar, a tractar, a analitzar-les mitjançant que estan digitalitzades i podem posar algoritmes d'interrelació, estem convertint aquestes dades en informació. En aquest moment que fem aquest pas de convertir dades en informació. I comencem a lligar totes les coses enfocades a fer els millors productes i que el mercat necessiti, en aquest moment estem fent el següent pas, que és la transformació digital de l'empresa. Hi ha una prova d'aquestes, que és la prova del cotó. Eh? Si vostè va a una empresa i veu que la gent segueix tinguen taules de metro 82 metres, amb l'ordinador al mig i, i papers, és una empresa digitalitzada, perquè té els ordinadors. El dia que vostè va amb aquella mateixa empresa, i la taula enlloc de dos metres, només fa un metre, i quasi tota la taula d'un metre és la pantalla o dos d'ordinador, aquell dia l'empresa vol dir que s'ha començat, o ja està, amb aquest procés de transformació digital. Molt bon exemple, eh? És així de fàcil, eh? En aquest moment, en aquest moment, és quan l'empresa pot començar a parlar d'incorporar intel·ligència artificial. En aquest moment. Què fa la intel·ligència artificial? Anem a lo més senzill. La intel·ligència artificial és, no és remés, que el mateix software que fas per la comptabilitat o que fas per comunicar-te, però que té una altra finalitat, que és convertir les dades en informació, convertir la informació en coneixement, i ajudar-nos a prendre decisions o prendre les decisions ella mateixa. Per tant, aquesta és la primera idea que ens hem de quedar clar. Intel·ligència artificial és eina, software, que converteix la dada en informació i la informació en coneixement. I que ens ajuda. Exemple. Per què quan detectem que un client no ens va bé és quan ja el client ha punxat? baixat les vendes, no es compra... Però fins que no això no es fa d'una forma dient, no fem res. Què ens pot ajudar la intel·ligència artificial? Pues analitzar cada dia, cada setmana, què està fent aquell client, com s'està comportant, què ens compra, què ens deixa de comprar, quines quantitats, quins volums, a on ho envia. I amb això, aquestes dades, les convertem en conèixer el client. Sabem què li agrada, què no li agrada, uh, quines són les freqüències de compra. I podem detectar quan comença a desfidelitzar-se. I què fa l'intel·ligència artificial? Ens avisa. No avisa. Fàcil, però... eh, això. És un que... estadi molt petitet. Fàcil d'explicar, però, però... Vostè coneix, jo crec que millor que jo, la realitat del nostre país. Un país que ha tingut innovació, capacitat de desenvolupar nous models de negoci, de transformació d'uns sectors, Diré, del textil, d'altres, hem fet molts canvis però bàsicament són pimes i micropimes uh -huh. assolir aquesta mm, jo crec que és una ruptura eh, més que una transformació, és a dir, <coughs> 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 passar del món del paper i l'ordinador no s'ajudava a gestionar el paper a que vingui un programa i ens o digui, alerta que no estàs fent bé la teva gestió comercial en l'estructura del nostre país empresarial mm -hmm. a on estem en això? Lluny Lluïna. Lluïna. Per què lluny? Perquè com, comparats amb els països que nosaltres hem de competir, el nostre grau de digitalització no arriba a la meitat d'aquests països. I si bé ens estem digitalitzant molt ràpidament, els altres també ho estan fent. Això els, els informes de les grans consultories ho expliquen. No? Então, estem lluny. Sí que estem invertint, sí que ho estem fent, però hauríem d'anar molt més de pressa. I aquí, lògicament, el tamany de l'empresa, la capacitat d'inversió de l'empresa, és un dels problemes. O sigui, les, les empreses necessiten més muscle per precisament poder afrontar de veritat tots els reptes associats a el que és la innovació, fruit d'incorporar tecnologia molt avançada. Solucions n'hi ha, eh? No sé si avui tindrem temps, però sí. si vol que de solucions n'hi ha. Però a la pregunta aquesta és la resposta. Eh? I fixi's que estic en un estadi molt petit d'intel·ligència artificial, que no és que ells me diguin que estic gestionant comercialment malament. No, lo que m'està dient és que m'està ajudant, m'està dient vigila aquest client. O vigila aquest sistema de aquest sistema de producció, eh? I, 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 i... Això, això són estadis prèvies, després venen bueno, els robots els quals ja prenen decisions. Ah, això després ja prenen decisions. A veure, però normalment tenem la gent Nos escoltant en un industrial que intel·ligència artificial torna al mateix del començament, és posar quatre robots i que facin eh, el packaging o poc més. I en canvi vas a l'empresa de molts sectors i encara estan portant diguem les albarans diguem, a, a mà. Per Perquè dir encara no s'han eh? digitalitzat. En... No vols dir que sembla fent el millor fet les coses eh, una miqueta al revés? I la una pregunta que m'interessa molt. Vostè està plantejant mm, inversió. Sí. Inversió en tecnologia. Molta. Molta. I això requereix també professionals... Correcte. Molt ben formats... Nous en... perfils. Nous sí, perfils professionals. Sí, sí. Tenim aquests nous perfils professionals no. a casa nostra? No. Però els tindrem. Fantàstic. No, però els tindrem. A veure... De, de deixim perquè al final un té la impressió que tampoc li he acabat de contestar, eh, què és la intel·ligència artificial. Bueno, amb tot això no Variat només... molt, eh. L'exemple que ha posat de les taules i l'ordinador, crec que ha quedat molt clar. Però, eh, deixim només eh, més afegir una cosa, eh. En definitiva, la intel·ligència artificial la finalitat primera és processar moltíssima informació, això es fa mitjançant algoritmes complexes per arribar al final, donar-nos informació sobre les coses, perquè nosaltres prenguem la decisió, o executant activitats complexes davant d'entorns no predeterminats. L'exemple més evident, pensi vostè, amb el robot que vam enviar a Mart, que van enviar a Mart els americans. Vostè no sap què passarà a Mart, perquè no ho coneix. Consequentment, has de fer un, un, una, una eina, un, un vehicle, que li has de dotar d'una capacitat d'aprendre de lo que li va bé i de lo que li va malament i en base a aprendre poder afrontar decisions no prèviament programades, que és aquest estadi. Això és el que precisament ens posem quan ja parlem de les cadenes de producció. Per tant, la intel·ligència artificial la podem posar amb aquests elements que ens ajuden a prendre decisions, prèviament ens hem hagut de digitalitzar i fer la transformació digital, la podem posar dins dels processos productius, convertint les nostres cadenes de producció en cadenes automàtiques intel·ligents, i també la podem posar, i molt important, als productes que nosaltres fabriquem. Per tant, quan nosaltres parlem d'intel·ligència... Perdó, els productes? De quina manera? Sí, sí, els productes. Tant, quan nosaltres parlem d'intel·ligència artificial i quan sentim parlar d'intel·ligència artificial, hem de donar-nos en compte que a nivell de l'empresa té aquests tres estadis. I cada empresa ha d'aspirar a tindre els tres estadis resolts. Perquè si no té els tres estadis resolts, més a la curta que a la llarga, perdrà competitivitat. Ara bé, són necessaris els tres, perdó. He d'implementar de cop els tres estadis? No. N'hi ha uns que són indispensables, que són aquells que estan associats i estan vinculats a la gestió i a la presa de decisions. Això són estrictament necessaris. N'hi ha uns que són altament recomanables, que és l'automatització de la cadena productiva. Després li posem un parell d'exemples de per què. I un tercer, que també és estrictament obligatori, igual que el primer que és dotar els productes d'intel·ligència. Això és el que més sorprèn, Sí, I aquest és el gran repte i és el que està a l'abast de totes les nostres empreses, siguin petites o siguin grans, de totes. Dotar, que se m'entengui bé, dotar d'intel·ligència artificial més o menys complexa a tots els productes que fabriquem i a tots els serveis que prestem. Deixi'm que li posa tres exemples, si li sembla bé, per... per entendre'ns amb això. Uh, com sé si el cafè amb llet o la xocolata està suficient calenta o està suficientment freda o amb cremo? Malauradament, tocant i moltes vegades cremant. provant, cremant-me. Uh, això no, el que li no és intel·ligència artificial, és simplement un sensor que em digui la temperatura de líquid que hi ha la tassa. Mm, això no és intel·ligència, eh? És simplement un sensor. Però, bueno, és quelcom que converteix una temperatura invisible en una dada que em dona informació per quan el tinc que agafar o no. Què fem amb la canalla petita quan els hem de banyar? Toquem amb la mà, però els pares primerissos, no, es diu, els, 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 els primerencs, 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 <sí> agafen un termòmetre i el posen, aquest algo tan elemental, tan elemental, com dotar-li d'aquest concepte, el got, és un valor afegit al got, mercès a posar la tecnologia per dotar de més funcionalitats.' poso un segon: uh, Una fàbrica de sabates, de muntanya. Què és el que és realment complicat? Lo que és realment complicat és la sola de la sabata, que no rellisqui, que s'adhereixi al terreny, Segona cosa, que el material amb què està fet la sabata, transpirable, però, però no... Exactament. I després, l'ergonomia, que s'adapti com un guant, i per tant, el tormell lligat. Això és el difícil. Fer que dissenyar i fer aquest tipus de, de, sabata de muntanya és el que és realment difícil. I tinc d'interrompre, perquè el temps passa molt ràpid. M'ha posat dos exemples. I ja, deixi'm acabar amb el de la sabata, si vale. li sembla bé. Sap quin és el pas següent del que fa sabates? Sí, convertir la sabata en, intel·ligència. Passar pues de sensors. Hi ha alguna cosa més. I procés. És a dir, que un sensor que detecti que jo he caigut, que automàticament me digui, Antoni, estàs bé? I si jo no li contesto, que com que he sortit a passejar amb, amb en Ramon, que per ell es comuniqui amb la sabata del Ramon i li digui, Ramon, l'Antoni ha caigut, Uf. estic a tal lloc, vine'm. I a més a més, si l'altre tarda de venir perquè sap a la distància, ja vis el 112. I això és convertir la sabata. Això és complicat? No, això és molt senzill, perquè hi ha una dada que tots ens hem de quedar. Tots. El 2020, més de 50.000 milions de productes estaran connectats a internet. I estar connectat a internet no vol dir connectivitat. No vol dir això. Estar connectat a internet, el que vol dir és capacitat de càlcul. Envies unes dades es calculen a dalt a internet i tornen I resultat. I com que a dalt hi ha potència que és infinita, pot resoldre algoritmes molt complicats. Per tant, puc dotar els productes d'intel·ligència artificial. Jo vull fer una última pregunta, que per mi és important. Tot el que he explicat, realment, a les nostres pimes, micropimes, tenen accessibilitat a aquell coneixement que en molts casos m'imagino que està en centres de tecnologia i en les universitats? Miri, necessitem tres coses. La primera, formar uns nous perfils professionals. Persones que quan dissenyen el producte entenguin, entenguin de veritat l'avenç tecnològic, comprenguin l'avenç científic i mitjançant un procés de disseny incorporen aquests avenços dintre dels productes amb criteris smart. Això vol dir un nou perfil, que són dissenyadors smart. N'hi ha molts en aquests moments? No, amb algunes escoles, la nostra de Sabadell ho està fent, està formant aquest tipus de professionals que per tant les empreses els necessiten, els necessitaran i els tindran, eh? Primera concepte. Segona cosa. Lo que falta són centres tecnològics propers al teixit industrial del nostre país, que és de PIMES, que està repartit arreu. Els centres tecnològics han de fer de veritat de pont entre els avenços tècnics això que hi ha als centres, els centres de recerca, han de fer de pont per posar-ho a l'abast de les nostres petites empreses. Tindran, per tant, poden tenir professionals i el que hem de vehicular és aquest procés. Tenim un parell de bons centres tecnològics a Catalunya, però el que hem de fer és que aquests centres tecnològics arriben a tot el territori i que no només es quedin a l'àrea metropolitana. Tercer concepte. Avui en dia no podem dissenyar els productes mirant-nos, perdó, el malic. Hem d'entendre la societat. Si entenem la societat, encertarem els productes. I cosa, i última important, les inversions per incorporar intel·ligència als productes no són cares. Les inversions per digitalitzar i convertir l'empresa en una empresa digital, fent la transformació digital, no és car. El que és car és automatitzar els processos productius. I això no està a l'abast de tothom. Per què no està a l'abast de tothom? Per inversió, mm, més aviat, perquè la tecnologia va tan ràpida que has de plantejar que la teva inversió s'ha d'amortitzar en períodes de dos o tres anys. Què vol dir això? Tindre accedir a grans mercats, grans, eh, grans sèries, grans produccions, però produccions que a més a més han de poder ser personalitzades. El repte de les nostres petites, no petites, el repte del 70% de les empreses del nostre país s'ha de digitalitzar, ho està fent quasi totes, ha de fer el procés d'informació digital, moltes ho estan fent, han de posar intel·ligència als seus productes, dissenyant productes smarts, algunes comencen a fer-ho, ho han d'accelerar, i a més a més, amb el procés productiu, han de tindre la voluntat de fer-ho buscant-se aliances, incrementant el tamany de l'empresa. Senyor Antoni Garrell, escoltin moltíssimes gràcies. Recordo, director de la Fundació de l'Escola de Disseny Industrial... I humanitats. Humanitats. Per què humanitats? Perquè avui en dia, més que mai, eh, la component humana en una societat tecnificada de cada cop es fa més present. Oblidar-la fora un error. So, Recordaríem coses del passat que no hem, hem fet bé. Probablement. I li també el que ha dit, que hi ha noves possibilitats formatives i que es desenvolupen i es poden fer a l'escola de vostès. Gràcies. en altres llocs, eh? Anglaterra ho trobarà Estats bueno, Units ha ho haurà tirat si ho però a nosaltres a prop també ho fem gràcies per haver vingut gràcies a vostès i el tornarem a convidar perquè realment crec que és un tema que tindria molta son a parlar quan gràcies. vostè en vulgui perquè vostè ja sap que ens coneixem si no hi ha indústria no hi ha qualitat de vida i no hi ha progrés social I no hi ha progrés social gràcies i fins al proper Fem Energia I després d'aquesta interessantíssima entrevista, anem a una empresa de filatures amb més de mig segle d'història. Es tracta de Filatures Gonfaus, al Berguedà, membres de l'Associació Industrial Textil del Procés del Cotó, que fomenta i promou la indústria textil al nostre país, en tot el cicle de conreu, filatura, teixit i manufactura. L'empresa familiar Filats Gonfaus, situada a Cal Riera, a terme municipal de Porreig, al Berguedà, és un exemple d'adaptació al mercat del sector tèxtil. Converteixen cotó en fil a través d'un procés mecanitzat i tecnològicament avançat, però amb especialitzacions que permeten que Gonfaus s'hagi fet un lloc en el rànquing d'empreses de filats. Treballen per clients catalans, però també exporten a Europa. La maquinària no s'atura a les 24 hores. Hi ha una plantilla fixa de 35 treballadors que s'amplia segons les necessitats i que produeix en quatre torns de 6 hores de manera ininterrompuda. Audal Gonfaus és la tercera generació dels gonfaus que es dediquen al tèxtil, però a la segona si en referim a Filats Gonfaus de Calriera, fundada per Joan Gonfaus, el pare de l'Eduard. Soc la tercera generació, de Filats Gonfals concretament, jo em puc considerar la segona, ja que el meu avi va ser el que va fundar tot el grup Gonfals, ell era un masover de va anar a treballar a Cal Rosal i d'allà doncs, bueno, va, li va agradar el món del tèxtil, va anar pujant, va anar aprenent i amb, amb molt esforç doncs, va anar comprant a vegar aquí a Cal Riera i després també a Cal Berenguer, Cabrianes, una Cabrianes de, de Sallent i després era totes les empreses del meu avi. Era la primera generació. Després eh, els seus fills, que un era el meu pare, la segona generació, cadascú va agafar una branca diferent de negoci i és una branca d'aquest Filats com que ara estic jo, que és, jo sóc la tercera generació del grup, però de Filats gonfals concretament, sóc la segona generació. La major part de la producció de filats gonfaus és per encàrrec de clients que aporten el cotó, tot i que també treballen en altres línies exportadores. Nosaltres, eh, tradicionalment, es diu treballar a mans, això vol dir que ens porten la matèria i nosaltres l'únic que facturem és la transformació de passar de fibra a fer fil. I nosaltres facturem eh, el que és la mà d'obra i l'energia. Nosaltres no... Treballar mans no implica el comercialitzar en matèria. Els nous temps comporten noves tendències i Filats Gonfaus ha apostat per l'especialització. Com heu pogut veure, a nosaltres ens arriben la matèria amb bales, que és bultos molt compactats de matèria, i eh, nosaltres aquests voltos els obrim i aquests voltos contenen el que es diuen fibres, que són com uns pèls, uns cabells, milers de milions de cabells. I nosaltres passen per diferents tipus de processos de màquines, que aquestes fibres les van paralitzant, les van regulant, cada cop fem una cinta d'aquestes fibres més prima, més prima i més torçada i convertim, com podeu veure a les imatges, el... la fibra en fil. Passa per les cardes, pels manuars, per les mengeres, cada cop anem fent la cinta més prima, més torçada i sempre busquem una regularitat i una paralització de les fibres aconseguint unes qualitats òptimes que fetes abans manualment eren fils molt irregulars i ara aconseguim fer uns fils eh, pràcticament perfectes si els fem bé. Nosaltres abans fèiem productes bases com el cotó 100%, i el cotó pentinat, per exemple, i havíem fet anys d'això, d'aquest producte. Però al ser un producte amb molta quantitat, tots aquests productes van anar a Àsia i nosaltres ens hem tingut de buscar un nínxol de mercat, un, un mercat més petit, més tècnic, i nosaltres ens hem especialitzat amb els fils tècnics que es diuen, amb fils que tenen valor afegit, fils que costen de fer, fils que també no tenen grans quantitats, grans consums eh, a la societat. Són fils eh, que nosaltres, per el tamany que tenim i per la tecnologia que tenim, també podem oferir-los de, de qualitat i molt bé. Aquests fils que fem nosaltres són, per exemple, doncs, eh, per roba laboral, pels bombers, per les policies, per la protecció laboral de, per exemple, empreses químiques, petroquímiques, d'arc elèctric, i nosaltres, aquests fils, eh, fem una barreja de matèries, que cada matèria li dona una propietat, i aquesta propietat pot ser posinífuga, conductiva, a protecció del sol, i fem fils amb un valor afegit, amb unes, amb unes propietats molt, molt concretes. La indústria de la filatura consum molta energia. A Gonfaus, a part de la generació hidràulica d'energia, cada any fan inversions per millorar l'eficiència energètica i reduir-ne el consum. La nostra empresa té un consum energètic bastant important i cada any nosaltres fem inversions per reduir aquest eh, consum energètic. Hem canviat, per exemple, doncs, tota la, la il·luminació doncs, per la convencional, per una LED. També les màquines no gasten el mateix Fa deu anys que ara el tema electrònic fa que no hi hagi tant mecanismes mecànics i no hi hagi tant consum. A més a més, nosaltres doncs, tenim un sal hidràulic d'aigua que això ens ajuda a, la, a baixar el consum elèctric. No és molt important el que ens estalviem, però sí que és una ajuda. De cara al futur es preveu continuar apostant per l'eficiència energètica, malgrat opcions com les plaques fotovoltaiques no s'hi puguin incorporar perquè la fàbrica és un edifici protegit el que sigui reduir costos d'energia de, és, és dels costos més importants que tenim nosaltres, estem disposats a fer-los. Estem en una situació nosaltres, amb una fàbrica doncs, centenària, que és, està protegida per la llei d'edificació, i tot aquest tema de posar, per exemple, plaques solars, hem d'anar molt al tanto perquè hem de, la, la legalitat ens costa una mica, però sí, nosaltres intentarem sempre apostar per eh, fer energia per nosaltres perquè per, per ens ha sortit tot més a compte. L'empresa Filats Gonfaus ocupa una nau de 10.000 metres quadrats, dividits en tres plantes, dues de les quals es dediquen a fabricació i una a magatzem, i realitza una producció de 4.000 quilos al dia. La empresa Sonoinca Citronic mostra dos dels seus models d'èxit a foment del treball ha estat en una sessió de treball celebrada el passat dia 20 de febrer a la seu de Foment, adreçada a empresaris, directius, responsables d'enginyeria, producció, recerca i desenvolupament, disseny, logística i sistemes. Efitronics ha presentat diferents aplicacions pràctiques de la indústria 4.0. D'altra banda, s'ha donat a conèixer els sistemes de manteniment predictiu d'aquesta empresa de Tona aplicats a l'empresa manjuenca Mincor. Una de les prioritats de l'àrea d'innovació de Foment del Treball pel 2018 passa per la divulgació del concepte de la indústria 4.0 i la seva implementació en el conjunt de les empreses catalanes. És per aquest motiu que des de la Confederació s'ha optat per l'organització de sessions de caràcter pràctic en les que es donen a conèixer casos d'èxit protagonitzats per empreses que han decidit avançar en la implementació de solucions basades en les tecnologies associades al concepte d'indústria 4.0 en diferents àrees, com són les de producció, i més de disseny o logística, entre altres o mostrar a través d'alguns proveïdors avançats d'aquest tipus de solucions exemples d'implementacions d'èxit dutes a terme en els seus clients i el seu potencial per a altres sectors industrials. Aquesta setmana, un equip de Canal Taronja, Osona i Moianès s'ha desplaçat a una de les sessions sobre indústria 4.0 de foment del treball, coincidint amb la presentació de dos models d'èxit aplicats des de l'empresa usonenca Efitronics l'aplicat a la Farga la Cambra de les Masies de Voltregà i l'aplicat a l'empresa Mimcord de Manlleu. En parlava després de la sessió Lluís Verdaguer, gerent d'Efitrònics, en declaracions a aquesta casa. Nosaltres aquí hem volgut presentar el primer cas inicial que vam, vam fer, que és la Farga la Cambra, que el vam instal·lar ja el 2010, i l'últim cas, que és el de Mimcort, que el senyor Joan Rovira, que ha fet una excel·lent ponència, pues es controla les màquines, les màquines cablejadores que té el control tant de la planta d'aquí de Manlleu com de la planta de Turquia. Verdaguer parlava també de l'interès que ha generat adquirir coneixements sobre la indústria 4.0. El tema de la indústria 4.0, actualment hi ha bastant desconeixement. La gent s'interessa molt per veure què és la indústria 4.0, com ho pot aplicar-ho. Nosaltres ja tenim experiència amb alguns casos d'èxit ja fa temps implementat i ara estan volcant a veure casos d'èxit que hi han implementat-se al territori català perquè es puguin promocionar i es puguin difondre les diferents empreses. Els casos d'èxit aplicats per l'empresa usonenca i Fitrònics, que van ser comentats durant la sessió pel cap dimes de Guillem Casas, presenten unes destacades millores obtingudes a les empreses, bàsicament a través de la innovació i la digitalització de processos. Presenten avanços significatius en la competitivitat de les empreses i sectors industrials i del seu futur creixement. Així mateix es va poder conèixer un cas d'aplicació dels sistemes de manteniment predictiu de Fitronics aplicat a l'empresa Mimcord de Manlleu, líder en la fabricació de fils i cordes de paper i les seves aplicacions. L'any 2017, Mimcord va incorporar a les seves màquines bobinadores la tecnologia 4.0 de la mà de Fitronics i el seu nou equip Mico 24 Nano amb l'objectiu de tenir el control remot de la maquinària. Efitronics és actualment una de les empreses destacades en la indústria 4.0 aplicada a múltiples sectors industrials al nostre país. I els darrers minuts del nostre programa comptem amb el senyor Xavier Farriols. El senyor Xavier Farriols és director de negoci elèctric de Factor Energia, que també és una comercialitzadora de gas, i president del clàster de l'eficiència energètica de Catalunya. Benvingut al Fem l'Energia, senyor Ferriols. Molt bé, moltes gràcies. Només un apunt. Recentment, des del mes de gener d'aquest any, justament, el clúster de energètica hem canviat eh, de nom i ens passem a dir clúster de l'energia eficient de Catalunya. És un canvi d'ordre de paraules, que internament vol dir molt, perquè eh, no només parlem d'eficiència energètica, que això és una cosa que portem a l'ADN, o sigui, ara eficiència energètica primer, sinó que comencem a parlar també d'aquesta transició energètica, de les energies renovables, de l'autoconsum, mobilitat elèctrica, i aleshores, bueno, estem en aquest moment de, de transició, no? Per qui no ho coneguin, què és el clúster? El clúster és una associació d'empreses de horitzontal, és a dir, des d'enginyeries, comercials elèctriques, distribuïdores, que ens, que tenim un denominador comú, que és és eh ser més competitius en el sector de l'energia, no? És a dir, lluitar contra el canvi climàtic i fer que les empreses eh de, treballant de forma amb xarxa i de forma comú, creant, aprofitant les sinergies que tenim de nosaltres, eh, aconseguim, aconseguim fer projectes d'innovació i, el, i que ens permeti no, tenir endavant tot aquest gran repte que tenim davant, no, que Europa ens marca, que és el Winter Package, que és de, de la transició energètica. No? O sigui, escolta, anem a lluitar contra el canvi climàtic i què millor que anar no, de companys de viatges, de gent que pensa com tu i que té els mateixos objectius. No? Això m'imagino que que una comercialitzadora com un factor energia hagi arribat a la presidència de Cluster vol dir molt de la transformació que s'ha tenint en el sector energètic. Sí, la veritat és que sí, perquè històricament deien una comercialitzadora no, en funció del consum. Nosaltres tenim clar que volem els clients eh, a llarg termini, és a dir, volem que el client estigui còmode amb nosaltres, oferir-li un bon servei, un bon tracte, eh, facilitar-li no, tot, tot allò que, tot allò alineat no, amb el que són els nostres principis de, de comercialització elèctrica. No? Som, una, som una empresa que, que, que ens agrada, que sentim tot el que és el, el volem lluitar contra el canvi climàtic i la veritat és que eh, arribar a la presidència com a, que a hi hagi arribat a la presidència doncs la veritat vol dir que les coses es comencen a moure, no? que vol dir que hi ha empreses diferents, som empreses que la veritat és que Factonesia factors ja hi ja, farà pròximament 20 anys. I no serà la, la primera comercialitzadora en acreditar-se. La, la primera comercialitzadora, és a dir, quan operem en el mercat, ho parem amb el codi Z, 0-1-0-1, vull dir, això és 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 així, vull dir que és l'hom, és indiscutible, vull dir que quan a, quan posem el nostre codi al mercat és el 001, vol dir que som les primeres, portem 20 anys i veiem que el mercat eh està canviant, l'eficiència energètica, les energies renovables i és una aposta eh decidida i que veiem que és una aposta de futur també. En el programa d'avui hem anat a casa d'una família de Sabadell, el Josep i la Sònia, que són clients de Factor Energia i allora. nos han mostrat que han fet també un canvi que comencen a gestionar el consum d'energia. Eh nos van a presentar un dels aplicatius que té factor energia. Des del cluster també detecta aquest canvi, diguem, de de sensibilització dels usuaris, dels consumidors respecte a la seva forma de consumir energia o encara costa. Encara costa. Encara costa perquè la la realitat és que és una cosa que sona bé, no? però realment eh, els has de fer fàcil, no? els has d'explicar, de, els has els has de, no? des de, per exemple, l'aplicatiu de Factor Energia a l'àrea client, pues, intentem explicar, per exemple, la cita de tarificació nocturna, és la, quines són les hores, el preu... Eh, és un primer pas pel que nosaltres diem gestió de la demanda. No? O sigui, al final, el mercat elèctric ha de canviar, s'ha d'adaptar, però fer aquesta sensibilització és un primer pas de sensibilització cap al cap als nostres clients però que realment has d'estar a sobre és a dir és una cosa que els que has, has d'anar de, has demostrant i també fer veure que si gestiones al final a llarg termini hi ha un estalvi no? I, i aquest és aquest és una mica l'objectiu no. També pensant en els nostres seguidors són a vegades gent jove, des del clúster també es fan jornades, es fa algun tipus de seguiment, es pot accedir eh, mitjançant la web, sí. és aquesta possibilitat? Sí, justament avui, avui per exemple, hem fet la, la segona jornada d'inversió estratègica que diem nosaltres i ens han vingut eh, 20 empreses, bueno, 20 startups per explicar-nos projectes, no? És a dir, al final el que busquem una mica és aquest balanceig entre empreses que portem, per exemple, 20 anys en el sector i empreses que, que comencen, no? Que és eh, gent jove que té noves idees, sobretot el tema de digitalització, no? Digitalització d'energia energia, i aleshores avui ha sigut bastant interessant, no? per exemple, de dir, és una oportunitat per, per trobar-nos en, una, no, en una mateixa taula doncs, gent jove i gent que bueno, portem uns quants anys al sector perquè la veritat és que tot enriqueix no? i tot suma i, i el clàstic és una forma d'anar conjuntament, no? de conjuntament agafar, agafar aquests objectius. No? Assolir Això objectius. no estava preparat, bueno, el programa avui està sessió Antoni Garrey, que no ha explicat molt sobre digitalització ah. de la, la indústria 4.0. Ah. M'imagino que també arribarem a la digitalització de les nostres llars. I, i... No, no, és el... Sí, sí. Segons Escolti'm, pas. Factor d'energia, quan ve aquest programa, al final tothom el que em pregunta, que li pregunti a vostès, escoltin, el preu de l'energia què passarà aquest any? aquest I ara any... arribem, quan ve el, el bueno, seu col·laborador, el, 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 corregidor, corregidor. el Gorka Martí, no es fa una situació... Després es compleix, no? Ja no se'n no, recordem. si, si ho diu el Gorka, segur que es compleix, eh? El, el Gorka eh, va sortint aquella imatge que és el que el controla el preu de l'energia en el mercat. És ell. No, no sé, ell. és ell. La veritat és que és ell. Mm. La veritat és que el, el, preu pensem que més o menys serà com el de l'any passat, vull dir, hi haurà una certa relació, i a nivell, si anem més a curt termini, doncs la veritat és que ara, amb tot el que ha nevat, tota l'aigua que es, va acumulant als pantans, doncs esperem que generi molta energia hidràulica i que comencin a tenir, una, bona, una primavera amb uns, preus, amb uns preus baixos. És a dir, a curt termini esperem, a, esperem tenir bons preus i a llarg termini esperem que el preu sigui sem, més o menys semblant als de l'any passat. Eh? A l'any passat. Però baixos no vam ser l'any passat. Eh? No encara no més encara o menys. No. Però bueno, falta haver també irrupció d'aquestes energies renovables d'aquests parcs eòlics que s'han de construir a veure. No? A Això a veure, que li volia preguntar també té. perquè també hem parlat en aquest programa en alguna ocasió i fa de mal de temps i semblava que parlessin de futur del tema de l'autoconsum des de factor energia es pot promoure també aquesta possibilitat d'incitiva a les persones a tindre la seva petita placa fotovoltaica o gran no sé. Eh, sí, justament tenim des de la nostra pàgina web també, eh, podem el consumidor pot entrar, pot fer una consulta, nosaltres li demanem les dades, li podem fer un estudi, no? i també li estudiem no? de forma molt concreta i particular també, li, li retornem un estudi no? d'aquesta viabilitat. Sí que, tant tan si són empreses com a particulars, eh? vull dir, hi ha empreses que, per exemple, bueno, pues que ho estem fent ja, vull dir que és una realitat, i la veritat és que són menys de les que nosaltres voldríem, és la veritat, hi ha moltes coses que s'han de canviar. Però bueno, a poc a poc el, el la gent comença a preguntar i han els primers valents, no? Com sempre ja, no, els primers valents que comencen a comencen a voler-ho fer, encara que sigui una mica més car, però jo ho faré, no? I de, i, i la veritat és que comencem a sentir aquesta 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 necessitat de la gent, no? de dir, escolta, vull consumir, vull, vull que la meva energia sigui fotovoltaica, i escolta, i, i nosaltres estem, sempre estem per donar el servei a el que són els, els nostres clients. Això vas llegir una notícia, jo que surten a vegades en blocs energètics, de que havien fet vostès un PPA i un nom que vas dir, ui, això ja sona, sona molt estrany, per mi no, però per això que és un PPA, no? Sí. Un PPA a una empresa, precisament per a una, una planta fotovoltaica. Pots explicar una miqueta que sigui entendible i no dir que això és un producte derivat de no sé què? Què és un PPA? Mira, normalment un, un, un PPA, nosaltres... Eh com a comercialitzador elèctrica, normalment anem a un mercat que és, parlant de digitalització, doncs comprem el preu d'energia tallà. No? Un PPA és una alternativa de, de, de comprar l'energia que tenim les comercialitzadores, que és directament amb un productor. És a dir, la persona que, té, que està generant electricitat, sigui fotovoltaica o sigui eòlica, doncs la comercialitzadora arriba amb un acord particular, que es diu un, un acord bilateral, en aquest cas físic, perquè li compres electricitat, i aleshores, doncs, fins i tot, per exemple, pots fer nosaltres diem bancable l'operació, és a dir, potser un senyor que ja no té primes perquè li han tret i, i té problemes, de, ja no rep diners per part de l'Estat, doncs arriba a un acord amb una comercialitzadora elèctrica com nosaltres, que arribem a un acord, escolta, jo et compro aquesta energia a aquest preu, molt bé, estic d'acord, ens donem la mà, signem un contracte, el termini poden ser més de 10 anys o menys de 10 anys, i aleshores aquest senyor va al banc i el banc diu, molt bé, es fa energia, porta més de 20 anys, una empresa sòlida, endavant. Aleshores, estem començant a fer, a fer aquest moviment i a nosaltres és una cosa que ens fa moltíssima il·lusió perquè veure que realment eh, com a comercialitzadora que portem dintre no, tot el tema del, del foment de les energies renovables i d'eficiència energètica veure que es pugui, per exemple, fer una, una planta fotovoltaica o, o un parc eòlic mateix doncs la veritat és que fa il·lusió, no? perquè una cosa que no existia, pues, almenys no? ajudes no? a fomentar aquesta energia renovable, que és una energia que després... No? lògicament... Pues, no digàvem... En aquest cas, que era una empresa petita o...? És, bueno, són... podem eh, arribar coses amb fotovoltaiques, pot ser... bueno, és, és una suma de, de diferents. Eh? De diferents. Sí, sí, sí. Sí, sí. Senyor Ferriols, encantat d'haver-lo tingut. Uh, una última pregunta, si atreveix. M'ha parlat d'energia elèctrica. Sí. El Però del gas, què passarà? El preu gas és un bon moment jo tinc els meus companys al costat que es dediquen al gas i la veritat és que eh, sembla que ara és un bon moment que hem baixat ara estem baixant preus i és un bon molt bon moment per contractar el gas ara mateix jo els veig que tenen molta feina i jo des del punt de vista d'activitat dic, que a veure si ve la primavera també m'ajuda a baixar els preus i poder fer una oferta competitiva és dual, igual de fàcil eh? contractar gas en factura de electricitat? Sí, l'aplicació l'aplicació és la mateixa és la aplica, mateixa aplicació. És aplicació i animo tothom a contractar això un també. dia no tindrem que vindrà a explicar o vostè o el senyor Marc Martí, l'aplicació de contractar gas perquè no la coneixem. Doncs us llançarem perquè jo a casa meva ja porto quasi ja 3 anys amb, amb llum i gas a, a Factor Energia. Molt bé. Doncs pues, senyor, torna a repetir abans, moltes gràcies, com molt sempre bé. molt aclaridors vostès explicant-nos de tot. I a tots vostès, moltes gràcies per atendre, escoltar el nostre programa, veu -ho. i en aquest programa hem parlat de moltes coses, digitalització, eficiència energètica i canvis de model. Gràcies i fins al proper fem energia.